Feliç Sant Jordi 2024, esconencs i esconenques. Jo personalment aquest 2024 el vaig començar en un bloqueig lector absolut perquè me vaig haver de llegir uns totxos enormes i bueno, que no tenia gens ganes de llegir i re, que en estos mesos, abans de passar als pròxims totxos que me tocarà llegir, sí que he llegit alguna coseta que altra, més aviat novel·les i coses faciletes, per si també esteu en este moment que us fa bàsicament mandra llegir. I en primer lloc m'he llegit Lo de la Clàudia Pellicer, autora local, bueno, de Tivissa. Va ser companya meva de la carrera, vull dir que me feia bastanta il·lusió llegir-me'l i no m'ha decebut. És un llibre fàcil, curtet, bastant complex en la seva redacció, a mi m'ha sorprès. Ha estat molt finament redactat, la veritat. La història és bàsicament, sense fer-vos massa spoilers, d'una noia que després d'una ruptura se'n va de viatge, després torna i una mica la relació amb el seu entorn, la seva família, concretament la seva mare, com ho viu ella dins del seu cos, sense fer-vos massa spoilers. A mi m'ha agradat molt, us el recomano i la majoria el tindreu a casa perquè és bàsicament del Premi Literari Viladascó de l'any passat. Molt bé. Llavors, si us va una mica de lectura en anglès, aquest és molt fàcil de llegir, o sigui, la veritat és que a nivell de redacció no és super complex i al principi comença super trist, o sigui, és com la cosa més depressiva de l'univers, però wait for it perquè realment millora, va transitant amb moltes vides que, bueno, depèn de les decisions que fa, la porten a diferents llocs i és bastant xulo, m'ha sorprès molt. I si us va una mica de lectura en anglès, finet, prou bé. Llavors, el següent que em vaig llegir va ser el Breves respuestas a las grandes preguntas del universo, de Stephen Hawking. Un tio molt trempat, me va caure molt bé, la veritat. És un llibre intenset, o sigui, no us cal saber absolutament res de física, i us lo recomano en particular si us poseu així intensos però no us va la filosofia com a tal, sinó que voleu una explicació com molt més científica de breves preguntes, bueno, sí, breves respostes a les grandes preguntes, però les grandes preguntes com si hi ha, si existeix un Déu, si podríem ser capaços de viatjar en el temps, si existeix vida intel·ligent a l'univers, bueno, no sé, com coses que hi ha a l'interior dels forats negres, coses així com molt de física, però en un llenguatge molt entenedor, que si us encurieix una mica aquesta matèria, és molt guai. I jo no el coneixia, o sigui, jo no m'havia llegit res abans de Stephen Hawking i molt xulo. La veritat, té així un humor britànic bastant guai. I aquest en concret el trobo com molt senzill i molt d'entendre coses del dia a dia. Se diu El economista camuflado, de Tim Hartford, i molt guai. O sigui, t'explica des de, no sé, fa una mica que me l'havia llegit, però, per exemple, d'on surt el cafè, saps? O sigui, per què pagues per un cafè el desorbitat preu que estem pagant avui en dia, no sé, coses molt, molt de dia a dia, que és molt guai, perquè al final són converses de taula que és xulo de saber. I és bàsicament, a la portada ja ho fique, l'economia de les pequeñas coses. Este llibre, per cert, no s'hi val comprar-se'l, perquè si creus en l'economia, economia circular vol dir comprar-te'l pel Wallapop. Però bueno, això ja, coses a part. Aquests tres en particular, i el de Stephen Hawking, que no el tinc aquí, us lo recomano en particular. Així que passéssiu un feliç Sant Jordi.